Continuem aquí al Cabaret Voltaire, en directe. Falten 10 minuts per arribar a les 11 de la nit. Gran Miquel Abres, realment estem molt contents que hagi vingut, ens feia molta il·lusió, ha vingut, i al final del programa ens interpretarà un tema fantàstic, un acústic, que a més ara està en aquesta gira dels acústics. Diego, estava parlant abans de començar el programa, Diego Silva. Diego, estava parlant abans de començar el programa, lo d'en Sergio Ramos, no? Sí, explica'ns això sí. d'en Sergio Ramos. No, mira, no t'ho explicaré. Directament veiem el vídeo, que tenim el tall del vídeo, doncs que en Sergio Ramos fa un petit equivocació. Anem a veure en Sergio Ramos. Y que vivían todos por allí también, ¿no? Y la verdad que disfrutábamos mucho y echábamos muchísimas horas y cuando eres niño uno se decanta por un deporte. A algunos les gustaba más el baloncesto, otros el básquet. És el que té la gent jove. Sí, no hi ha alguns que els agrada el baloncesto, d'altres el bàsquet. Sí, sí, és com si t'agrada el futbol o el pilot a pie, el balon pie, no? Ja, aquí també haig de dir que hem tallat el vídeo adequadament perquè després s'intenta corregir una sí? mica. Sí? Però nosaltres som malintencionats. Malintencionats, aprofitem, no? Sí. Ja que s'ha equivocat. Sí, en Diego abans treballava l'As. Sí. Sí. Vam fer... Sí. Va, però això li passa a ell que és famós, però també passa a gent que no és famosa. Sí. Vale? Gent, per exemple, que participa en un concurs, però que sobtadament i sense cap mena de raó, doncs s'equivoca. Si voleu, doncs podem veure el vídeo de com un dels concursants d'un programa famós d'una cadena nacional s'equivoca. Ui, que buena és! Que buena esta de 200 euros. Però o das con ella o no te lleva los 200 y además pasas el turno, Álvaro. Pues voy a decir la B de Barcelona. ¡No! ¡Oh! Oye, por curiosidad... Álvaro sí que se la sabe. Por curiosidad, ¿qué es un branco? No lo sé. O sigui, que només faltaven dos lletres. Dos lletres. Una U i una F. F. Un franco, 14 pessetes. I ell ha dit una B de Barcelona. Si, si t'hi fixes, a darrere hi havia un noi que estava totalment indignat. Sí. Totalment indignat. Sí, sí, diu, sí. Com pot ser que s'hagi equivocat en això? Sí, sí, sí. Crec que estava equivocat. Hi ha gent que s'equivoca, hi ha gent que s'equivoca. És el que té els concursos en directe, no? Sí, però no passa només aquí a Espanya que s'equivoca la gent. També passa doncs, a altres països que també parlen espanyol, que també es tornen a equivocar amb coses que no tenen cap sentit. Si voleu, doncs, veiem el vídeo. Siendo él, papi rookie, opción A. Papá de los helados, opción B. Rey, opción C. O alma de la fiesta, opción D. Lúcase ahí, pues. Hágase cuenta que tiene la guitarra ahí. No tengo trono ni reina, ni nadie que me comprenda. Pero sigo siendo el alma de la fiesta. Pero sigo siendo el rey, pero bueno, sigo siendo el alma de la fiesta. Me voy a ir. ¿Te quedan dos comodines? Sí, quedan dos comodines, pero concha, ya no he llegado ni a las 5. Sí, yo me voy a ir por la A, definitivamente. El papi rookie. Sí. Ah. La canción dice, no tengo trono ni reina ni nadie que me comprenda, pero sigo siendo el papi rookie, el papá de los helados, el rey o el alma de la fiesta. ¿Sabes? El papá de los helados, sí. El papá de los helados. Sí. Respuesta definitiva, Juan. Respuesta definitiva. ¿Sin arrepentimiento? Sin arrepentimiento. ¿Opción? B, papá de los helados. B, el papá de los helados, respuesta definitiva. Dius-plau. Pregunta número 5. I el noi ha hagut de demanar el comodí de la meitat, que ja s'havia equivocat de bones a primera, i després a sobre la... fica la pota més endins. Aquesta és la cançó típica al final de la nit, a una festa major, que la cantes... Pero que... sigo siendo el rey. Que gran. No ho sé. Realment no tenim gaire, no tenim gaire clar com es pot haver equivocat aquest noi. Però el que passa és que aquest concurs, el 50 por 15, hi ha molts països que es fan directe. Mm. I els directes hi ha molt de perill fer el programa. Sí, mira'ns nosaltres. Oh, nosaltres. Ens atrevim a... Espera-te, ara... No. Aplaudiu, aplaudiu. Sí. Però després ve un que porta una capsa de mistos que no sé què farà. O sigui, aplaudiu, aplaudiu, però... Jo vigilaria, sí.
Però pensa que no són només els concursants que s'equivoquen. També hi ha problemes tècnics per, com sempre, tu dius, que els directes doncs, passen coses d'aquestes estranyes. Si voleu, podem veure què va passar també en un 50x15 d'un altre país. Halbliterflasche, Hauptbahnhof, Hochbaufenster oder Hornbrillen?